Benicarló, des del nord de la comunitat valenciana, opta a ser capital valenciana en l'apartat cultural, per lo que el passat dia 5 la ciutat de Benicarló ja va presentar la seva corresponent candidatura. Musculatura cultural, sense cap dubte, que no li falta a este municipi del Baix Maestrat, carregat de cultura i molta energia al voltant per part de les entitats que té la ciutat de Benicarlo. Este matí ha estat el regidor de cultura de l'Ajuntament Benicarlando, Josep Barberà, qui ha donat tota mena de detalls al voltant de l'opció de candidatura de Benicarló com a capital cultural valenciana. Aquesta capitalitat cultural valenciana, una mica en la línia de la capitalitat cultural europea que es fa cada any, o també es fa en Amèrica Llatina, en el principal de Catalunya doncs, també ho fan, el que tracta és de que poblacions presenten un projecte cultural a la conselleria i que la conselleria veja recompensat o recompensa, millor dit, eixe, eixe projecte eh, reconeixent això, no? que fora de la, del Cap i Casal, fora de València Ciutat i fora de les, eh, de les, de les eh, capitals provincials on, com insistixo, es cou normalment tot el, eh, tot, totes les iniciatives més, més potents, doncs reconeixer que n'hi ha altres ciutats del, del País Valencià on s'aposta fortament per la per la cultura. Han donat un temps limitat per preparar un projecte on eh, tindran en compte, doncs, des de la població que té una ciutat, eh, fins als equipaments culturals, les iniciatives, el percentatge del del pressupost que es dedica per a cultura i nosaltres, doncs, hem preparat un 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 projecte bastant ampli, bastant jo crec, molt interessant. Eh, des d'Acília li he de donar les gràcies a, a, Lorena, la directora del, del museu, que s'ha pegat una currada de, de moltes hores eh, i ha preparat un projecte que passo a detallar-vos més o menys a continuació. Eh, tenim un avantatge respecte, crec jo, d'altres pobles i és que el projecte no és, no és més que allò que ja hem portat fent. Vull dir, Benicarló, eh, ha fet una aposta important per la, per la cultura els, els últims anys i l'únic que, em, que ens feia falta era donar-li forma en allò que ja fem. Eh, la idea que vam tindre és, com podeu veure, el, el Benicarló cultural, que no és més que agafar tot allò que ja fem, no només l'Ajuntament, perquè sabeu que Benicarló té un ric teixit associatiu i que estem interconnectats, doncs crec que eh uh, aquesta aquest diagrama imitant una unes línies de de metro que pot tindre una una gran ciutat, doncs eh uh, explica i exposa molt bé eh uh, com tot el treball cultural de la nostra ciutat està interconnectat. L'Ajuntament no fa iniciatives només de cara a la població, sinó que l'Ajuntament també les rep. N'hi ha iniciatives que s'entrecreuen entre elles eh, i que creen aquestes estacions d'enllaç. Com podeu veure, hem preparat doncs, set, set línies, que són les següents. Doncs, la línia 1, la blava, és la literatura. La línia 2 són els audiovisuals, la línia 3 les arts plàstiques, la línia 4 és el territori, la 5 és la història, la 6 és la música, la 7 és l'educació i la 8 és el teatre. I com podeu veure, cap d'elles és, és independent. Eh, se creen una sèrie d'estacions d'enllaç, és a dir, llocs on passen moltes coses, llocs on cada una de tres línies se, se entrecreuen, com pot ser la capella, que com sabeu en breu estarà acabada i on tenim pensat doncs, que ho podeu veure en el, en el mateix diagrama, no? que s'entrecreuarà la música, s'entrecreuarà el teatre, s'entrecreuarà els audiovisuals, tot, tot barrejat. Tenim els Premis Literaris, on també tenim creació, tenim literatura, tenim actes molt importants, Tenim el Museu de la Ciutat, òbviament, que a més eh, esp estem esperant que la Generalitat ja publiqui quan eh, sigui considerat ja museu i puguem entrar en el Consorci per a, per a poder continuar amb les iniciatives. Tenim, per supost, l'emissora municipal. Com sabeu, és una de les <coughs> poques que queden en, en este país, de fet és l'única de, la, de la província de Castelló, que té un pes molt important, també sabeu que vam aprovar fa poc el, el reglament d'ús de, de, de l'emissora, Eh, L'emissora també té un, un paper important en l'explicació eh, de les activitats culturals que fem en, en, este, en este poble. Les associacions són també un punt important. Eh, com he dit abans, l'Ajuntament eh, no només eh, proposa i fa, sinó que rep propostes, col·labora en totes les associacions i, per tant, doncs, el, este Mení Carlo Cultural és de, de, doble, de doble camí. Tenim, com no podia ser d'altra manera, la, la nit en vela, que al marge de les línies culturals també s'entrequeuen les línies comercials o les línies turístiques, etc. I tenim l'antiga Casa de la Vila o saló o edifici gòtic que tenim en el carrer Major on també entrecreuarem eh, totes aquestes eh, iniciatives com podeu veure, doncs, és, eh, el projecte és eclèctic, el projecte implica moltíssimes vessants i eh, jo crec que tenim possibilitats de que Benicarló eh, siga elegida capital cultural valenciana en guany. Per què? Doncs al marge de que el projecte siga millor o pitjor, que jo crec, insistixo, que és un gran, un gran projecte, eh, tractarem de penjar-lo en la plana web de, de l'Ajuntament perquè la gent pugui consultar-lo, perquè té al marge d'algunes dades eh, molt concretes de percentatges de, dels de pressupostos, etc, doncs també explica una mica quins són les activitats que fem anualment i crec que, que dona una imatge molt global d'això que, fem, que fem en este poble, però a més tenim un valor afegit i és que estem eh, molt, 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 com he dit abans, lluny de la, de la ciutat de València. Sabeu que esta comarca, el nord del País Valencià en general, però esta comarca en particular, doncs hem, hem anat eh, vi, visquent mancances a l'hora d'infraestructures, d'inversions, etc. I per tant crec que eh, una recompensa a les inversions que es fan en